Tinc 19 anys, estic estudiant biologia i m'agradaria especialitzar-me en temes de biologia marina. Soc molt aficionat a la música i a part porto un equip de bàsquet de nens de primària. A poc intento anar guanyant experiència en allò que em vull dedicar. Per això he estat treballant fins ara en el zoo i ara col·laboro en una fundació que és única a Catalunya. És el Centre de Recuperació d'Animals Marins, el CRAM, on soc voluntari des de fa un any. Perquè m'agradaria que el fons del mar continués ple de tresors. Cada dimarts en Víctor agafa el tren per anar fins al CRAM. Com que té uns 40 minuts de trajecte, de vegades aprofita per estudiar perquè s'està traient el títol de patró d'embarcació. Un cop a Premià, encara té una passejada de 10 minuts fins que arriba a les instal·lacions. En Víctor buscava alguna activitat que pogués complementar amb el que estudiava a la universitat. Així que quan va descobrir el CRAM, no va deixar d'insistir fins que el van admetre com a voluntari. Ara vol quedar-s'hi molt de temps, perquè com està envoltat de veterinaris i biòlegs, diu que no torna a casa cap dia sense haver après alguna cosa nova. En Percebú, en Tetris, en Morodo i en Super López són algunes de les que s'estan recuperant actualment. N'hi ha unes 20. La majoria de les tortugues que han arribat al CRAM han estat pescades per accident o portades per particulars que les han trobat ferides. El temps d'estada varia segons la gravetat de cadascuna. Algunes mai podran tornar a ser reintroduïdes. D'altres, com en massa grans, ja estan a punt de tornar a casa. Aquí les tortugues no són precisament lentes i de bon matí ja se les ha d'atendre. Només arribar amb Víctor i la resta de l'equip del CRAM es posen mà a l'obra amb les rutines del dia. Doncs la funció principal del CRAM és un centre de recuperació on tractem de recuperar aquells animals marins que ens porten des de particulars fins a pescadors que els han atrapat amb les seves xarxes, com és el cas de les tortugues, però també ens poden arribar aus marines, alguns dofins. Ja que tenim uns animals aquí que s'estan recuperant, de cara al tema d'educació, que vinguin grups escolars, que facin la visita i que es consciencien una mica del que estem fent aquí. Trobo que les tortugues tenen una cara molt simpàtica, però millor mirar i no tocar, que també tenen molta força, especialment a la boca. El dia a dia al CRAM, bàsicament, va des de mantenir el centre net, fins al tema que hi ha animals i que per tant se'ls ha d'alimentar, se'ls ha de medicar, se'ls ha de netejar, etc. I que cada un és un cas particular. Hi ha setmanes més monòtones, que no hi ha feina, vull dir que hi ha la feina del centre en si, i hi ha altres que potser et trobes que comencen a haver-hi trucades de casos de tortugues que has de pujar a Cadaqués o a l'Amposta, vull dir que sempre hi ha una mica el joc aquest de mai saber què passarà aquell dia, no? Tot i que té gran diversitat biològica, moltes de les espècies que viuen al Mediterrani estan greument amenaçades. Les activitats que més contribueixen a aquesta degradació són les tècniques de pesca destructives, el turisme, l'excés d'urbanisme i la contaminació. Al CRAM cada setmana els arriben 2 o 3 tortugues ferides i, a més, han notat que amb els anys n'ha disminuït la població. Fins que no vens a un centre de voluntariat i comences a treballar en algun tema de recuperació d'animals, no veus realment el que està succeint. La imatge que tenim del mar Mediterrani és que és un mar que sembla que no pateixi cap problema, i és tot el contrari, és un mar tancat, que pateix molta contaminació per part dels països que el rodegen. Tenim tortugues que des que els han amputat una extremitat fins que els han trencat la closca amb alguna hèlix de vaixell. Si pogués demanar un desig, demanaria que no fessin falta els centres de recuperació per animals, ja que això voldria dir que tots hem après a respectar-los.
El mar és ple de sorpreses i tasques com la d'en Víctor ens ajuden a descobrir-les. Conèixer el nostre entorn és el primer pas per aprendre a valorar-lo i ser més conscients que nosaltres també podem contribuir a la seva conservació. Com? Doncs tenint cura de no embrutar-lo.